I ara què, senyor conseller? I analitzant la situació que tenim, què anem a fer? M'ha agradat escoltar que va instar al Consell Jurídic Consultiu a que mire el que suposa este acord que quebra, com vostè ha dit, la solidaritat entre els territoris i des del nostre punt de vista és un atac al principi d'igualtat consagrat en la Constitució. Crec que és una bona acció, però n'hi ha altres que vostè així no s'ha compromès. Però jo, escoltant el debat, he arribat a una conclusió. I vostè s'ha assenyalat que l'acord respon a una componenda política. I pot ser sí, que el senyor Zapatero necessiti privilegiar uns territoris, unes comunitats autònomes que són claus per a la seva estabilitat parlamentària i de cara al futur. Però i vostès què? I vostès què? Perquè no és normal el nivell d'incompetència que vostè ha desenvolupat així i que ha desenvolupat el senyor Ricardo Costa. I em fa la impressió que vostès ja els va bé aquest sistema de finançament perquè consolida les seues posicions electorals per molt de temps així al País Valencià. El senyor Luna ha reconegut que el sistema és inferior a la mitjana, ho ha dit així, i que se presta a col·laborar per arribar a la mitjana. Ho ha dit vostè. És que ho ha dit vostè. Però això ja va bé, ho acaba de dir, que vol prestar col·laboració amb el govern valencià per arribar a la mitjana. És que ho ha dit, és que està en el llibre de sessions. Ha reconegut que estem per baix de la mitjana, que estem en la cua. Però i el Partit Popular què? No és normal. Això a vostès ja els ve bé electoralment. Perquè si el Partit Socialista no reacciona, vostès poden governar durant molt de temps agitant un victimisme, agitant una situació que ens penalitza, però que li haurem de dir als valencians que en més gran mesura és per la seva incompetència. Miren vostès, no és normal que el senyor Ricardo Costa vinga a dir així que l'anterior model, el model del Partit Popular, ens ha portat a uns nivells de creixement i de bonança increïbles. Si el mateix Xavier va reconèixer que el seu model ens havia perjudicat en 3.212 milions d'euros, si el mateix Xavier això ho va reconèixer, com pot ser que vinga el senyor Ricardo Costa, el síndic del Grup Popular, i vinga i ens diga això? Però és més. Vostè, i per això jo crec que vostès, este debat els ve bé perquè és una componenta política per als seus interessos electorals, però sacrifica el nostre país, no pot ser que vinga així y nos diga que creyendo honestamente que los tiempos los marcaba el gobierno. Però això quina vergonya és? Vostè no tenia posició? Vostè no tenia model? Vostè no ha buscat un acord valencià? Y diu, no, porque en nuestro estatuto no hicimos nada para reconocer un marco de financiación y no hicieron nada. Fallo. El estatut, la reforma del estatut que vostès pactaren no contemplava ningú model, a diferència d'altres comunitats autònomes. I no mire només a Catalunya, senyor conseller. Andalusia, amb el vot del senyor Arenas, que en tot això està demostrant més habilitat que la que tenen vostès, va incorporar en el seu estatut d'autonomia una clàusula que contemplava la inversió territorialitzada del govern central a la comunitat autònoma andalusa. Sí o no? Sí. I nosaltres no. I vingueren a reformar-nos el sistema de la LOFCA. Tinc així els documents. És a dir, què vull dir en això? Que vostès tan tontos no són. Que vostès el que estan fent és una componenda política amb el benestar dels valencians perquè electoralment els va bé el que s'ha produït en Madrid. Perquè podran argumentar de forma sistemàtica el que suposa este acord de financiació per al nostre benestar. I tindran un instrument important de cara electoral, però serà terrible per al nostre benestar. Jo crec que les coses s'han de fer bé i s'han de fer millor. Mire vostè, llevem del mercat electoral esta situació i comencem a fer les coses ben fetes. Busquem un acord, com vam plantejar fa 2 anys, a les Corts Valencianes, un acord institucional que incorpore al grup socialista, que ha reconegut així que vol ajudar a millorar les nostres posicions. Convoquem a la societat civil, convoquem a la Cambra de Comerç, convoquem als empresaris, convoquem als sindicats,
busquem una posició de negociació, vostè ha dit que n'hi ha un marge, i ho traguem este debat del partidisme electoralista que no pot fer sinó perjudicar-nos completament, com ens ha perjudicat la seva acció política durant tant de temps. Fins al punt que la Comunitat Valenciana ha perdut posicions d'estar en la mitjana d'Espanya al 92% de renta disponible. És a dir, hem perdut posicions. Si no canviem d'una forma exponencial l'actual situació, ens tornarem abocats a un sistema de finançació que es tornarà a penalitzar, que vostès utilitzaran un victimisme hipòcrita perquè no han fet bé les coses i, per desgràcia, tindrem un partit socialista que serà incapaç de liderar una alternativa de govern a aquesta comunitat. I davant d'això, nosaltres, com a nacionalistes, demanarem i exigirem una actuació correcta, com van demanar fa 2 anys, i tenim tota l'explicació del que hem demanat de forma rigorosa per a que això no passi. No poden quedar-nos a la cua i no li vaig a demanar que el president Camps li porte una caixa de taronges al president del govern, el senyor Zapatero, perquè efectivament sembla que les anxoves han donat bon resultat i Cantàbria és la comunitat autònoma més ben valorada. No Catalunya ni Andalusia, Cantàbria i les anxoves del senyor Revilla, que sembla que han donat bon efecte. Però vostès, de forment ni un gra. Els han furtat la cartera, però sembla que electoralment potser els pugui anar molt bé el desastre que han clavat al poble valencià.